dia. Comencem un dia més aquest espai de l'entrevista als candidats i candidates que es presenten a les properes eleccions municipals el proper 26 de maig. Avui és el torn del cap de llista de Junts per Cubelles, Robert Monzonis. Aquí presentarem d'aquí uns moments. Abans, però, expliquem quina és l'estructura d'aquesta entrevista. Tindrem el perfil per conèixer més a fons el candidat, tindrem també l'apartat del programa electoral per conèixer els eixos principals programàtics de Junts per Cubelles. També parlarem de gestió municipal i acabarem amb un breu qüestionari per conèixer el posicionament del candidat d'avui sobre temes diversos. Recordem que aquesta entrevista s'està emetent en directe per Ràdio Cubelles i també a través del canal YouTube de Ràdio Cubelles. Per tant, hi ha un xat a disposició per a aquelles persones que vulguin formular les seves preguntes o fer qualsevol comentari a l'espai de l'entrevista. Comencem primer de tot amb el perfil. El perfil. Bé, abans d'anar amb el perfil del nostre candidat, primer de tot saludem el nostre company Lolo Garcia, bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Qui és Robert Monzonis? Doncs nascut a Cubelles fa 27 anys, Robert Monzonis és graduat en Psicologia per la Universitat Ramon Llull, a banda de màster en Psicologia del Treball, Organitzacions i Recursos Humans i màster en Comportament no verbal i Detecció de la mentida. Vinculat a nombroses entitats de la vila, Monzonis va donar-se a conèixer impulsant la creació de l'Associació de Joves de Cubelles i presidint la Societat L'Aliança, a banda de formar part de diferents colles dels Balls Populars. El 2014 va ser escollit Hereu de Catalunya i des de llavors s'ha vinculat com a vicepresident a l'entitat Foment de les Tradicions Catalanes. Políticament va militar a Convergència Democràtica des dels 18 anys i posteriorment va ser fundador i primer president del PDeCAT al Garraf, entre d'altres càrrecs. En aquestes eleccions irromp a la política local com el candidat més jove de tots els que hi concorren. Bé, doncs deixem aquí aquest perfil personal, anirem al segon bloc, però abans anem a saludar Robert Monzonis, benvingut. Hola, moltes gràcies. I ara sí, anem doncs a aquest programa electoral. El programa. Què el va portar a presentar-se a la política municipal? Primer de tot volia agrair-vos el format d'aquest programa, Ràdio Cubelles, i la vostra professionalitat per poder cobrir tot el que és aquesta informació electoral. Per tant, moltes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. Nosaltres vam voler-nos presentar perquè creiem que a Cubelles fa falta un canvi. Som persones que la majoria del que és la llista no han estat mai en cap vinculació política i cap de nosaltres hem estat en representació institucional a l'Ajuntament de Cubelles, en aquest cas. Nosaltres vam veure, persones de tota la vida del poble, persones que hi vivim des de fa molt de temps, que aquí a Cubelles hi ha moltes coses que estan encallades actualment i que fa falta que algú les desencalli. Sembla que no es desencallen. Llavors nosaltres vam voler formar una llista que es diu Junts per Cubelles, transversal, amb persones de molts perfils diferents, per poder desencallar precisament tots aquests temes que ara mateix sembla que no tenen solució. Volíem saber, però, també què et va portar a la política, no? Ja fa anys que vas iniciar-te en aquest món, abans d'engegar aquest projecte. Sí, com bé ha dit el company Lolo, nosaltres hem estat vinculat amb el moviment associacionisme de Cubelles, tot el que és les associacions del poble, diverses culturals, etc. I llavors a partir d'aquí va venir una motivació política també, no? Va venir tota aquesta implicació que dius, ostres, vols que el teu poble tiri endavant, que millori, vols que el teu poble aconsegueixi grans fites també, perquè som un poble amb molta potencial, i em va motivar precisament això, fer aquest pas més, perquè crec que a l'estimar-me al meu poble no vull deixar passar una oportunitat per poder contribuir de manera política també a que el poble creixi i que tiri endavant. Candidat més jove, 27 anys, com afronta aquest repte? Molta il·lusió. Ser jove et dona també molts avantatges, que és l'energia, l'empenta, les ganes, i això no ens en falta a ningú de la llista, no només a mi. Aquesta motivació perquè el poble tiri endavant crec que la té molta gent, que la comparteix molta gent. No tothom es posa en política perquè a vegades és complicat, però nosaltres estem disposats a donar-ho tot, a deixar-nos la pell, a que Cubelles progressi i a qualsevol preu. Nosaltres estem disposats a pagar qualsevol preu polític per poder desencallar tots aquests projectes que a Cubelles ara mateix fan falta i que són tan necessaris per moltes persones. Com valora breument els últims 4 anys de política municipal? Bé, el que hem estat comentant durant aquests dies bàsicament és que per bona voluntat que hi hagi, que no ho neguem, sempre es pot fer les coses millor i en aquest cas creiem que en aquests 4 anys hi ha hagut una aturada pel que fa tant a les grans inversions com a la deixadesa amb el que fa el manteniment dels carrers, a la neteja, totes aquestes coses bàsiques que es queixa la gent. Nosaltres hem estat fent un porta a porta continuat durant aquests mesos, escoltant molt als ciutadans i ciutadanes de Cubelles, i el que ens han indicat sobretot
és que les coses bàsiques, que són el manteniment dels carrers, que no hi hagi sols, que no hi hagi brutícia, això no s'està fent, que és una obligació de qualsevol ajuntament, no s'està portant a terme amb la disciplina que ha de portar l'Ajuntament, i alhora també s'estan descuidant els grans projectes de poble. No tenim cap inversió extraordinària en aquesta legislatura, no n'hem tingut cap, i nosaltres volem portar molta riquesa per Cubelles. Parlem també de la candidatura. Bé, hem anat seguint una mica els actes de Junts per Cubelles, però aquesta candidatura una mica com la definiu en quant també a la marca de Junts per Cubelles? Estic molt orgullós, la veritat, d'aquesta candidatura. És un plaer, un goig immens treballar al costat d'aquestes persones que m'acompanyen, tan compromeses, tant persones que van a la llista, que són un equip excepcional, com persones que tampoc hi van però que ens estan ajudant moltíssim. Són persones que quan els hi mires als ulls veus la il·lusió que tenen per Cubelles, i això és el més important, que s'estimen Cubelles i que des dels seus àmbits professionals, cadascuna amb la seva experiència, poden aportar moltíssim. Són l'equip que necessita Cubelles per fer el canvi en positiu. Sota el paraigües de Junts per Catalunya es presenta Junts per Cubelles. Com definim el partit? Nosaltres, primerament, cal aclarir que som una candidatura, perquè Junts per Cubelles no té cap entitat jurídica ni té associats. Són persones del poble que s'han ajuntat i baix el paraigües de la coalició electoral Junts, com bé dius, doncs fem una candidatura molt dinàmica i molt transversal. Que al final el denominador comú de la nostra candidatura és que ens estimem el poble i que tenim aquesta energia per transformar-lo en positiu. L'eslògan, l'opció del futur, què vol transmetre? L'opció del futur pot dir moltes coses. Tothom li agrada tenir un futur millor i en el nostre poble també ens el mereixem. La Cubelles del futur, que és la que imaginem nosaltres, ha de ser una Cubelles amb més participació ciutadana, on el govern pugui retre comptes directament amb la ciutadania. Nosaltres volem crear l'Àgora Ciutadana, que és un espai comú que durant X mesos s'anirà reunint durant la legislatura, on qualsevol persona del poble podrà retre comptes directament amb l'alcalde i amb el seu govern, podrà interpel·lar-lo, podrà expressar les seves reivindicacions. Això autoobligarà el govern a anar complint els seus compromisos. El que no pot ser és que prometem unes coses i després amaguem el cap sota l'ala i estem 4 anys sense fer res. Nosaltres això no ho volem fer. Nosaltres volem que la ciutadania ens interpel·li constantment perquè nosaltres ens posem les piles i que podem complir els nostres compromisos. Això és un factor clau que nosaltres volem destacar, que és la participació ciutadana, i després els 2 eixos bàsics, el dia a dia de la gent, manteniment dels carrers i obra pública, i el que és els grans projectes de poble que els anirem tirant endavant, no només els que estan encallats fins ara, sinó que en proposem de nous. Parlem de propostes concretes. Pel que fa a la política social, servir a les persones, menjador social, un programa que es diu Cubelles Inclusió. Bé, parlem d'aquest programa. Sí. Nosaltres tenim un programa molt social. A vegades ens titllen de no sé què, no sé quantos, algunes persones, però nosaltres, el programa de Junts per Cubelles és un programa que només veure la cop d'ull és un programa molt social. El menjador social. Tenim una sèrie de famílies al poble que necessiten menjar calent cada dia i que nosaltres els hi volem proporcionar sense necessitat que se'n vagin als pobles del costat. Nosaltres volem crear aquest servei enllaçant-lo amb una escola d'hostaleria, que també volem fer per crear ocupació a Cubelles, que la restauració del nostre poble pugui tenir professionals de qualitat que puguin formar ells mateixos amb la seva experiència i que a partir d'aquí podem enllaçar-ho amb el menjador social. L'oficina de tramitació i gestió de documents per la gent gran i discapacitats, on la ubicaríeu? És una oficina que, tot i que la ubicació en si, evidentment, ha de ser una ubicació accessible i una ubicació que sigui cèntrica, podem dir, que no estigui aïllada, que pot ser amb alguna oficina de l'Ajuntament d'aquí al centre. L'important no és tant la ubicació, que ha de ser una ubicació correcta, sinó el servei que pot donar aquesta nova proposta, que és un servei especialitzat amb unes persones especialistes en aquests temes que puguin atendre tant a la gent gran com a les persones que pateixen alguna discapacitat i que puguin orientar-los i donar-los els serveis que necessiten. Porteu el programa Centre de Dia, no sé si tenint la Fundació Estapé seria la ubicació, si heu pensat fer alguna altra cosa aquí a la Fundació Estapé. Quina és la idea de Junts per Cubelles? El Centre de Dia és el mateix que diem, ha de tenir una ubicació cèntrica, podem dir, que pugui tothom accedir-hi. No tenim una ubicació concreta ara mateix perquè s'ha de fer un estudi sobre el tema, però en tot cas ha de ser accessible, això és molt important. El Centre de Dia és prioritari, l'envelliment de la població ens ho diu, hi ha moltes persones grans que necessiten uns serveis que ara mateix no tenen, però el que nosaltres diem és que
Hi ha moltes persones que porten el programa electoral al que és el centre de dia, però hem de veure la gestió que han fet anteriorment. No? Si la gestió que han fet anteriorment és que en aquests 4 anys no s'ha desencallat cap tema, jo tampoc confio en que puguin tirar endavant un centre de dia. Nosaltres sí que creiem que amb les nostres capacitats de negociació, amb els nostres contactes amb la Generalitat, amb la Diputació de Barcelona, podem aconseguir el finançament necessari per fer aquest centre de dia. Tenim una pregunta. Abans, però, la Fundació Estapé no m'ha respost. Què voleu fer allà? La Fundació Estapé se li ha de dotar d'ús i encara estem en fase d'estudi. És a dir, crec que també ha de passar per la participació ciutadana, que els ciutadans diguin la seva i que puguem expressar quina és la seva voluntat, perquè és un lloc prou emblemàtic i prou important com perquè se li hagi de donar un ús correcte. Doncs, com comentàvem al començament, tothom que vulgui pot fer les seves aportacions, les seves preguntes mitjançant el xat en directe del canal YouTube de Ràdio Cubelles. Ja n'hi ha arribat un parell que les traslladarem pel qüestionari, però sí que n'hi ha un altre que lliga una mica en la línia del que vostè estava comentant ara mateix, en la possibilitat d'obtenir línies de finançament. Ens pregunta una usuària una espectadora del canal YouTube, ens pregunta que vostè en ocasions ha assegurat, com a mínim així ho reflecteix en la seva pregunta, que si governés podria aconseguir ajudes de la Generalitat, atesa la seva vinculació també amb el PDeCAT, però ens pregunta que en cas que vostè estigués escollit però anés a l'oposició, si també faria de mediador per aconseguir ajudes al municipi. Nosaltres tenim clar que si ens toca el rol d'anar a l'oposició, nosaltres farem una oposició constructiva i tot el que sigui aportar per Cubelles alguna cosa bona, ja sigui mediant amb les nostres forces en les institucions supramunicipals, ho farem. I estarem sempre al costat d'un govern de Cubelles que pugui tirar endavant els projectes que la gent necessita. Nosaltres aspirem a governar, aspirem a tenir l'alcaldia, aspirem a ser primera força política, però en tot cas, si no ho fóssim, tenim clar que governarem, farem oposició en constructiu. Doncs seguim ara amb economia local, ocupació, serveis, per on passarien les vostres accions. Jo he llegit que voleu promocionar conjuntament amb CUNIT l'optimització del polígon industrial Les Salines. Cap a on aniria aquesta proposta? El polígon de Les Salines és un polígon que, com sabeu, està a Cubelles i toca CUNIT també. Llavors creiem que si unim forces, unim sinergies, també en el sector empresarial, podem compartir alguns serveis, podem facilitar la mobilitat entre Cubelles i CUNIT, posant vies d'autobús que puguin facilitar que la gent de CUNIT es desplaci a Cubelles i viceversa, i podem compartir serveis. En aquest cas nosaltres creiem fermament en el projecte del Penedès Marítim, creiem que s'ha de seguir potenciant, tenim bones relacions amb CUNIT i entenem que aquest projecte beneficia també a Cubelles perquè al ser dues poblacions que comparteixen moltes coses, sempre és millor si unim serveis i unim forces. Pel que fa a la peatonalització del passeig Vilanova, creieu que s'ha d'optar per aquest punt, o sigui que la gent pugui passejar, o quina és la proposta vostra? Nosaltres creiem que seria bo eliminar les voreres, és a dir, que es fos tot a peu pla, com hi ha al casc antic de la vila en altres àrees. De totes maneres, nosaltres volem fer una consulta ciutadana tant als comerços com als veïns del passeig Vilanova perquè puguin també dir la seva. En aquest cas és un eix principal comercial del poble, és un carrer molt important que cal també potenciar-lo. No cal posar-li parxes, podem dir, sinó cal abordar-lo a fons com es mereix. Parlem també del Pla General. És prioritari per Junts per Cubelles? Sí. El Pla General ens ha d'indicar cap on creixem com a poble, és un dels altres temes que estan encallats des de fa molts anys, que no s'ha aconseguit per interessos X poder-lo desencallar i per això nosaltres demanem des de Junts per Cubelles un govern fort que ens permeti governar i tirar endavant els grans projectes com el Pla General per saber cap on hem de créixer per donar sortida a altres iniciatives que són positives pel poble. I anem també una mica a buscar solució a alguns temes que han anat sortint als mitjans de comunicació. Solució que donaria Junts per Cubelles al tema de les autocaravanes. Les autocaravanes és un tema que sembla ser que s'ha donat un permís sense regularitzar i aquí és un tema espinós que aquest govern ens deixarà d'herència, podem dir, a un nou govern que pugui venir. Les autocaravanes s'ha de parlar, s'ha de mirar quina sortida se li pot donar, però en tot cas s'ha d'estudiar bé tot l'expedient i s'ha de mirar cap a quina solució es pot conduir. En tot cas, el que sí que hem de prioritzar nosaltres és sempre que hi hagi una mínima possibilitat de regularitzar una situació que ara mateix no està de forma irregular, en comptes de tancar
un servei, nosaltres sempre prioritzarem, sempre que hi hagi una possibilitat legal de fer-ho, de mantenir-lo i de fer els tràmits per poder-lo regularitzar. Parlem també de la problemàtica del pàdel. Quina solució hi veu? El mateix que diem, en el cas del pàdel, crec que el pàdel en aquest cas es va voler reunir amb aquest govern, principalment no ho va aconseguir, va haver de manifestar-se, va haver de reivindicar-se i finalment va aconseguir una reunió on el pàdel mateix va proposar una via alternativa, una solució per fer la regularització. El govern els hi va enviar una carta conforme que havien de tancar allà, amb un plaç de 15 dies, i nosaltres el que creiem és que abans de tancar un servei que fa tanta servei al poble, s'ha de regularitzar per poc que es pugui. I com que hi ha una via, pot ser costosa, pot ser farragosa, però si hi ha una via s'ha de fer. I nosaltres explorarem aquesta via. Sala Multiusos La Mota, l'antiga discoteca, també hi havia un projecte, ja coneixem una mica la situació, fa més de 10 anys que està abandonada. Quina solució també hi donaria? La sala multiusos és un espai que, evidentment, com a discoteca ja no té funció, perquè ja s'ha fet els seus estudis i ja s'ha vist que aquest espai en si com està, la millor opció econòmicament és poder-ho tirar a terra i fer una altra cosa. Nosaltres volem donar-li un ús digne a aquest espai i potser es pot ubicar a qualsevol dels projectes que tenim del nostre programa. Pot ser el centre de dia, pot ser un gimnàs municipal. Hem de veure també, consultant els veïns, quina és la millor opció per a aquest espai. Però en tot cas sí que hem de trobar una solució, perquè tenim molts espais ara mateix que estan desencantats, que no tenen projecte darrere, però nosaltres ens comprometem a donar-li, amb l'ajuda de la participació ciutadana, aquest ús. El gimnàs el porta en la piscina? El que és la piscina coberta, el que s'ha de fer, que és el que ens demana molta gent, és seguir plantejant quina és la solució per a aquesta piscina coberta. En el cas del Penedès Marítim que estem parlant, Cunit en té una, no sé si la solució podria ser principalment, de moment, posar un transport gratuït, potser, cap a la piscina de Cunit, perquè de moment la gent que vulgui exercir a la piscina coberta, que pugui portar els seus nens, les seves famílies, ho puguin fer de la manera més còmoda possible i seguir estudiant el que és, si hi hagués l'oportunitat de fer aquesta piscina coberta, que costa molts diners, ja ho sabem tots, però en tot cas, si hi hagués una mínima possibilitat, també ho podríem estudiar. Tema ensenyament, una situació on tenim una llar d'infants, la Draga, on s'ha aficionat el servei, després del tancament de l'Estel, 3 escoles, 2 instituts, l'Institut Les Vinyes, pendent d'edifici, l'Institut Cubelles amb mòduls prefabricats que acaben d'arribar. Com veu vostè la situació i quina solució dona el seu partit? A nivell d'ensenyament, el que nosaltres reivindiquem, que és el que reivindica tothom, és que podem tenir uns instituts dignes i que l'autonomia educativa es respecti i alhora que des de l'Ajuntament es faciliti al màxim el que és els serveis educatius. Aquí també portem el nostre programa electoral, que és l'Institut Les Vinyes, que el govern actual s'ha vanagloriat de que tenen emparaulat amb la Generalitat, però que està en la tercera llista, encara no estem ni a la llista d'aprovats. Creiem que en aquests 4 anys s'hagués pogut fer molta més feina i haguéssim pogut ja dotar de pressupost en el que és l'Institut Les Vinyes per part de la Generalitat amb un compromís ferm i inclús poder haver començat ja aquest nou Institut Les Vinyes que tant ens mereixem. Per tant, nosaltres aquí sí que ens comprometem també a prioritzar aquest tema. L'altre dia estàvem fent el porta a porta i una mare ens deia, jo quan portava el parvulari a la meva nena ja sonava aquest tema de l'Institut Les Vinyes i clar, ja ens pensàvem que quan arribés la nena a l'institut ja estaria solucionat i ara veig que no, la nena ja està a l'institut i encara no l'hem arreglat, això no pot ser. Parlem també de Casa Traver, un edifici que realment li fa falta una rehabilitació, es va adquirir sense conèixer exactament l'estat de la casa. Quina solució li dona també Junts per Cubelles? Can Traver és una joia patrimonial, un diamant en brut que tenim a Cubelles, que la nostra obligació és restaurar-la. Can Traver no es pot restaurar, ja ho sabem, ni en un any ni en més. Fa falta un temps important. Però el que sí que podem fer és anar per fases. Anar per fases, restaurar un tros, anar-lo fent, però començar per algun lloc, perquè ara mateix la cosa està parada i el que hem de fer és començar a restaurar Can Traver. No sabem quants anys trigarà, però en tot cas que podem anar utilitzant sectorialment alguns espais ja de Can Traver, que ara mateix està tot inutilitzat i que fa falta aquesta restauració tan important. És més, aquest govern hi ha hagut una fuga d'aigua, hi ha hagut unes destrosses importants, és a dir, està pitjor del que teníem quan el vam comprar. I el que hem de fer és posar-lo millor del que teníem quan el vam comprar i poder-lo obrir a tota la ciutadania, que al final és el que necessitem, tothom en pugui gaudir del nostre patrimoni. Hem de passar al tercer bloc, amb preguntes més breus i ràpides, per tant anem cap al qüestionari. El qüestionari.
Doncs un qüestionari on a més hi afegirem dues consideracions, una pregunta i una consideració que ens feien arribar també des del xat. La primera és com es finança la seva campanya i a més aquí hi havia la consideració que ens feia arribar una de les persones que estan seguint l'entrevista, ja que comenta que té la percepció que la seva és una campanya que compta amb molts més mitjans que no pas els de la resta. Sí, nosaltres tenim dos finançaments a la campanya, que és el finançament de la coalició Junts, que ens dona una part, i després fons propis dels membres de la candidatura que hem decidit fer unes aportacions. No hi ha crèdits bancaris, és una aportació directa? No hi ha cap crèdit, és una part que ens dona la Federació Junts i després el que nosaltres aportem. I ens ha arribat també una segona pregunta, que és si l'objectiu de... vostè ho ha dit, de governar, d'obtenir l'alcaldia, doncs és un objectiu en si mateix o és una casella amb una ambició política de més llarg recorregut? Si la seva proposta s'acaba a Cubelles o té intenció de poder fer carrera més enllà del municipi? Hi ha persones que això ho han dit, jo felicito que ho diguin, perquè suposo que llavors es deuen pensar que tenim unes habilitats extraordinàries que podem traslladar més enllà al país. Jo sempre he dit que el Cubelles és el centre i sempre ho serà. Cubelles sempre serà el centre de la meva atenció, del meu treball, perquè és el poble on he nascut, el poble que m'estimo i el poble on li desitjo el millor futur i on vull viure tota la meva vida. Per tant, independentment del que passi en un futur, el Cubelles sempre serà el centre per mi. Si vostè guanya, serà l'alcalde de tots els cubellencs? Sí. També dels que treuen llaços grocs? També. Ha perdut alguna amistat per la política? Una amistat no, perquè quan tens una amistat, normalment és perquè aquesta persona confia en tu, creu en tu i t'estima. En tot cas, si algú ha deixat de parlar-me, doncs no era una amistat. Es pot incloure en un programa electoral mesures que depenen d'altres administracions? Per exemple, ara parlàvem de l'Institut Les Vinyes. Si depèn de la negociació de l'Ajuntament i de les habilitats del seu govern perquè es pugui facilitar la seva construcció o la seva execució, sí. Al seu programa parlen, entre altres moltes mesures, de construir un centre de dia, una escola d'hostaleria, un centre pedagògic d'animals de companyia. Si vostès governen, s'apujaran els impostos? Creiem ara mateix que els impostos que estan pagant els ciutadans de Cubelles són en tot cas força alts i que en el pressupost que hem vist, en aquest pressupost de l'any passat, tot i que s'ha pressupostat una quantitat, han quedat milions d'euros al calaix. Ara mateix tenim més d'11.000 milions d'euros al banc que l'Ajuntament de Cubelles ha anat recaptant durant aquests anys i no s'han executat amb serveis. Nosaltres el que creiem és no pujar els impostos, sinó millorar el que és la gestió dels impostos que hi ha ara mateix, perquè creiem que amb una millor gestió es poden fer moltíssimes més coses. L'Ajuntament de Cubelles precisa d'una gerència? Sí, creiem que l'Ajuntament de Cubelles és un poble prou gran que pot tenir una gerència perquè l'alcalde, per molta voluntat que hi posi, doncs crec que no pot arribar tampoc a tot arreu i que ha de tenir un bon equip de govern i també pot tenir un suport que li pugui ajudar a fer d'enllaç també amb totes les feines que s'han de fer. No pot ser, l'alcalde no pot anar a tot arreu, sinó que ha de tenir un equip amb el que hi confiï i amb el qual hi pugui treballar conjuntament per agilitzar precisament totes les reivindicacions i tots els serveis que fan falta tirar endavant. Quina serà la primera mesura que prendrà si resulta escollit alcalde? Doncs primer de tot agilitzar tot el que és la biblioteca municipal, tirar-la endavant, posar la primera pedra i sobretot començar a arreglar els carrers i començar a millorar la neteja dels carrers, que és el que ens demana més la gent. Si no obté majoria absoluta, amb qui li agradaria pactar? Doncs això ho veurem segons la representació que es tregui a l'Ajuntament. En tot cas, nosaltres estem oberts a parlar amb tothom, qui s'estima Cubelles de veritat i qui té capacitat també i ganes de tirar endavant un canvi positiu. Entenem que si nosaltres estem representant el canvi, prioritzarem abans les forces que representin aquest canvi abans de les forces de l'actual govern. I amb qui no pactaria mai? Nosaltres no ens posem el que és cap límit amb el que és el pacte, sí que tenim bastantes clares les coses, però no ens posem cap límit. La fragmentació electoral, recordem-ho, a Cubelles es presenten 11 llistes, enriqueix la diversitat política de la vila o dificulta la seva governabilitat? Perdó? Sí. La fragmentació electoral enriqueix la diversitat política de la vila o dificulta la seva governabilitat? La fragmentació, fins al punt en què estem ara, crec que la dificulta,
perquè ara mateix necessitem diversitat política i ideològica, està clar, però sí que quan arribes al punt de que tens un seguit de grups polítics que surten amb un regidor de representació i el que fa és dificultar la governabilitat del poble, nosaltres creiem que és important que hi hagi una força política forta perquè pugui tirar endavant tot el que és la governació, perquè si no és més complicat. No hi ha d'haver un bipartidisme, evidentment, no anem a aquest extrem, però sí que necessitem, dins de la sèrie diversitat, una força potent que tiri endavant el poble. Pensant en el cor, quins seran els resultats que obtindrà la seva formació? Creiem que donarem una sorpresa i que seran més positius del que ens esperem alguns. I pensant en el CAP? I pensant en el CAP, nosaltres no ens posem límits i el que la gent decideixi serà i nosaltres actuarem en conseqüència. Doncs encarem ja la recta final amb dues consideracions més. El calendari de campanya, quins actes tenen previstos des d'ara fins al divendres d'aquesta setmana? Nosaltres volem anar al que és el tren, a la Renfe, a poder repartir a les persones que van a treballar cada dia una mica de material nostre, volem anar al mercat el divendres, el dimecres tenim el secretari general de l'Esport que vindrà a Cubelles a parlar amb les entitats esportives conjuntament amb nosaltres, perquè l'esport per nosaltres també és molt important. El divendres farem la festa final de campanya, la farem al local, tothom qui vulgui acostar-se i és benvingut. Això és el resum. Jo vull preguntar també per les xarxes en què es poden també trobar més informació relativa al seu projecte, però abans encara ens ha arribat una darrera pregunta centrada en aquesta proposta que parlàvem del Centre Pedagògic d'Animals de Companyia, on se'ns pregunta, ens demanen que li traslladem, que si aquest espai, aquest equipament, serà un lloc tancat tipus zoo. Tipus? Un zoo, on els animals estan tancats. No, nosaltres volem fer un espai obert i un espai on la ciutadania pugui venir a les escoles, puguin conèixer quins són els nostres animals, que hi hagi una centre d'atenció veterinària perquè els animals estiguin ben cuidats i buscar un espai digne per tota aquesta reivindicació animalista que nosaltres volem recollir perquè un poble que cuida els seus animals també és un poble més digne i més humà. I nosaltres aquí volem incidir-hi. Per tant, no un espai on estiguin els animals tancats amb unes gàbies la major part del dia. Nosaltres volem aquí realitzar també un estudi i poder veure quina és la millor opció, però en tot cas sempre pensant en el benestar dels animals. Bé, les xarxes queda clar, no? Les xarxes habituals, no? Amb les que es mouen. Les xarxes, nosaltres tenim obertes Twitter, Facebook i Instagram, però a part també tenim una web que és juntspercubelles.cat on hi pengem tota la informació, tenim tot el programa electoral complet, els membres de la llista, amb una mica d'informació, els vídeos que anem penjant dels actes, per tant, qualsevol persona que vulgui més informació, a part de que pot directament contactar-me o algú de la nostra llista, pot accedir a la web i pot veure tot el que cregui convenient. Bé, ara té a disposició, encara li queda més d'un minut, si vol demanar a la ciutadania per què ha de confiar en Junts per Cubelles, el vot, endavant. Molt bé. Doncs bé, nosaltres com a Junts per Cubelles us volem demanar la confiança perquè creiem que Cubelles mereix un canvi en positiu. Com a Junts per Cubelles som persones noves, persones que no hem tingut cap responsabilitat institucional, però que tenim molta energia, moltes ganes, molta empenta per tirar endavant tots els projectes que Cubelles mereix. Junts som l'opció de futur i construirem un futur millor on estiguem orgullosos de viure a Cubelles. Doncs bé, deixarem aquí aquesta entrevista avui amb el candidat de Junts per Cubelles, amb Robert Monzonis, gràcies per aquest espai. I demà hi tornem amb Isabel Soler, cap de llista del Partit Popular. Fins una altra. Bona tarda.